topall són 3 vagons, la vagoneta del carbó, la màquina i la cuba. Sona la campana a l'estació, comença la funció, s'enceta l'aventura. Una veu cridant de sobte a tots: senyores i senyors, viatgers pugen al tren, i sona una sirena de vapor que als nens es fa temor i als grans els emociona. El fum blanc es confon amb els mocadors dient adeu. Acomiadar-se és greu, fes un petó altre cop i escriu-me. Entre llàgrima, braç i soroll, la Biel es veu que es mou, ajudant-li la sorra, frenant la patinada de la roda i una mica d'empenta oferida per tots. Ja hi som als Algarra, això va bé, anem ajustant-se al temps previst per al viatge, i en menys que canta un gall som a Gaianes, pujant en muro a 6, 3 homes i 3 dones. La carbonissa m'entra als ulls, la finestrella que no es tanca, i un nen que plora, que vol pit, i 2 guàrdies civils són a prop de la porta. Au, anem, senyores i senyors, el paisatge és preciós, disfruten de les vistes. Poc a poc ja som a l'Equador, no és el Transsiberià, i Salem no té bruixes. Hem ataullat ja Villalonga, ferir de verí el cor per la dolça enyorança. Baixem tots en Gandia i soterrem un segle d'il·lusions anomenat Xixarra. Des del coll a Gandia, l'ere, des del coll a Gandia, l'ere, hi ha un tren que vola, l'ere, hi ha un tren que vola, l'ere, hi ha un tren que vola, amb alegria. Des del coll a Gandia, l'ere, des del coll a Gandia, l'ere, hi ha un tren que vola, l'ere, hi ha un tren que vola, l'ere, hi ha un tren que vola, amb alegria. Hola, què tal? Soc Anselmo. Us espero el proper dia 1 de maig en la 10ª edició de la Ruta a peu al Barranc de l'Infern. Sabeu que les eixides seran a les 9:15 de la cantera de Villalonga i de l'estació del tren de l'Orxa. Porteu-se l'entrepà, porteu-se el dinar, cantarem cançons, la cançoneta del tren Xixarra, i vindrà el dolçaires i tabàs, així que sabeu que passarem un matí en harmonia en la natura i d'allò més bé, així que no falteu, el dia 1 de maig.